Va ser als 8 anys, a una festa infantil, vaig veure un pallasso, m'hi feia molt de pols pallassos, i aquell dia no em va fer por perquè portava l'acordió i vaig pensar, és el meu instrument. Llavors el meu pare em va comprar un acordió petita, clar, jo era molt petita també, vaig començar a fer classes aquí amb una professora i encara segueixo. Ara, amb només 20 anys, la Meritxell és la participant més jove de la 18a trobada d'acordionistes que organitza la Coral Amarant. En total han estat 11 músics els que han participat de les jornades, 4 d'ells del municipi i d'altres arribats de punts com Manresa, Badalona, Berga o Arenys de Mar. Tots ells són apassionats de l'acordió i lamenten la poca popularitat de l'instrument a Catalunya. Parlo amb les escoles de música a vegades i t'expliquen que potser tenen acordions disponibles, però que no tenen alumnes ni profes perquè no hi ha alumnes. No? Aquí a Catalunya, bueno, hi ha molta gent que toca l'acordió, però no és tan com dir, evident. En Itàlia hi ha molta gent que toca l'acordió, molt. Passa que ara ha sortit molt l'acordió diatònic i en els col·lectius així més hippies i més ecologistes doncs està brotant molt que els joves toquin l'acordió diatònic. La trobada va finalitzar amb un concert on estils com sardanes, boleros, jazz o havaneres van barrejar-se per convèncer un públic sempre fidel amb la cita.